no hi ha suficients persones, rastrejadors, aquest rastreig de contactes. No pot ser que a dia d'avui, amb els rebrots que tenim, només hi hagin 150 o 180 persones fent rastreixos, no pot ser. Quanta gent hauria d'haver-hi, senyora Campins? Bueno, pues, jo no puc dimensionar en aquest moment el número de persones, però jo ja diria que més de 2.000 persones hi haurien d'haver-hi.